Tant que sí. El programa Zoom, que s'ha emet avui vespre, quan faltin 20 minuts per les 10, està dedicat avui a les apostes esportives. El programa repassa la incidència d'un fenomen social que ha pres força en els darrers anys. Les seqüeles per l'actual situació amb la pandèmia de la Covid-19 ha fet canviar una pràctica que té molts de vessants i que es tractaran a Zoom. Es parla de la reglamentació sobre la ubicació dels locals, la normativa que regula aquestes activitats, els riscos de caure a la ludopatia, la possible corrupció a l'esport professional per afavorir els guanys, o que són els scouts i els tipsters o pronosticadors. Tot això avui vespre a Zoom.